La tardor ha començat moguda, portem 3 caps de setmana seguits de nevades i la temporada s'acosta. Hem posat en marxa la botiga online perquè pugueu tramitar els abonaments de temporada en qualsevol modalitat. Tot i que les oficines de Masella estaran obertes, us demanem de prioritzar la venda online. És còmoda, ràpida i segura per tothom. Només heu d'anar a www.masella.com, triar la modalitat d'abonament que voleu adquirir i seguir els senzills passos que se us demanen a la plataforma. Un cop tramitat, podreu recollir-lo a les oficines de Masella. I a més, hi trobareu les polítiques generals dels abonaments, amb les polítiques de cancel·lació degut a la Covid-19. Els esquiadors que ja veu adquirir a l'abonament de temporada, la temporada 19-20, marcada per aquest tancament brusc a totes les estacions catalanes, tindreu, a més de tots els forfers que us regalarem, us hem afegit un val de 100 euros de regal, on hi tindreu des d'un forfer de dia al domini esquiable al 2500, Molina més Masella, un forfer al domini nocturn de Masella i pujades en el telecabina Cadí Moixeró. La recomanació és fer els tràmits online, però si no us hi sentiu còmodes i voleu igualment venir a Masella, us recordem que l'horari d'oficines és de dilluns a divendres i a partir del novembre els caps de setmana. La mascareta és obligatòria i us demanem de mantenir la distància de seguretat amb els altres usuaris i de fer servir el gel hidroalcohòlic que hi ha a la vostra disposició.